Todos queremos tener una sonrisa bonita y una imagen atractiva. Nuestra salud oral tiene mucho que ver en ello. La sonrisa la forman los labios, la encía y los dientes, así que cualquier tratamiento que realicemos para mejorar uno de estos tres componentes nos ayudará a conseguir esa estética tan deseada. En Instituto de Ontología Mediterránea dibujamos tu sonrisa. Sant Andreu de la Barca prepara tot un seguit d'actes per commemorar el proper dia 8 de març, el Dia Internacional de la Dona Treballadora. Espera això que a primera hora del matí es durà a terme una passejada. I anirem als diferents jardins que tenem a Sant Andreu de la Barca amb nom de dona, que fem doncs, honor a aquestes dones. Un recorregut pels parcs de la ciutat que duen nom de dona i una vegada allí, farem com una petita ofrenda floral a cada, a cada parc, llegirem un tema relacionat amb la persona que nosaltres farem en l'ofrenda i, i farem aquesta passejada i esperem que tothom vingui i, i s'apunti amb nosaltres. Una passejada oberta a tothom. No s'ha d'apuntar a cap lloc, sortim de l'Ajuntament a les 10 del matí i és obert a tothom. Tothom pot, pot vindre i, i fer la passejada amb nosaltres. Es preveu que no duri més d'una hora aproximadament. Dificultat cap i el temps el que triguem, depèn de, de la gent que, que, que anem, però una horeta. Amb una valoració positiva d'actes similars en anys anteriors. És una valoració molt positiva perquè diguem que uneix eh, la força de totes les dones eh, caminant endavant i també és una mica l'eslògan que tenim aquest, aquest any, no? el futur per endavant. Jo, llavors, llavors el que volem fer és caminar endavant a cada parc doncs, que nosaltres també podem, no? les, les, les dones, si som iguals que, que els homes. La sortida serà a les 10 del matí a la porta de l'Ajuntament de la nostra ciutat.